Arribada del nunci apostòlic Monsenyor Ildebrando Antoniuti i el copríncep Ramon Iglesias i Navarri, any 50. A la frontera amb el riu Runet tot és a punt per l'arribada de dos personatges importants. Els sometents venen diumenjats amb l'escopeta preparada i el consell en ple en capa i tricorni, amenitzen l'espera amb conversa informal amb els primers periodistes. Les principals autoritats del país estan a punt per rebre el nunci apostòlic Monsenyor Ildebrando Antoniuti i el bisbe copríncep Ramon Iglesias Navarri. El copríncep episcopal en aquesta ocasió farà de guia d'excepció al representant a Espanya davant del dictador Francisco Franco del papa Pius XII. El poble els espera, vestits de diumenge i amb les banderes tricolors onejant en l'aire de la mà dels més petits de la casa. Paraules ben assajades que escolta amb satisfacció la benvinguda que li atorguen els andorrans. Les finestres i arcades s'han vestit de festa. Les noies no s'ho volen deixar perdre. El que passa avui és ben bé excepcional i tothom ha de sortir al carrer. Continua la visita oficial. Marxa molt lentament tota la comitiva cap a la Casa de la Vall, on el nunci Ildebrando Antoniuti recorrerà les principals sales de la seu del Consell General. Antoniuti va ser nomenat nunci a Espanya el 21 d'octubre de 1953 i aquesta va ser l'única visita que va fer a les Valls, tot i que mantenia una bona relació amb el bisbe Ramon Iglesias Navarri. Amb els anys es convertiria en cardenal i participaria en el Concili Vaticà II i formaria part del conclave que escolliria com a papa a Pau VI. A la sortida, salutacions i benediccions als nadons que li acostaven. Algunes dones van voler-lo saludar també i besar l'anell del representant més proper del pontífex a les Valls. Amb el capell ben protegit de la pols que ja els cobria les sabates amb sivelles de plata, van tornar al cotxe oficial, donant la visita per finalitzada. La Casa de la Vall s'ho mirava, ara tranquil·la. Al carrer encara quedaven curiosos. Algunes noies reien i posaven davant la càmera, un estri ben poc habitual encara pels carrers. Nenes vestides de diumenge, gent encara als balcons entre aplaudiments i darrere salutacions. Últims consells i gestos encuriosits dels ciutadans. Aplaudiments i comiat.